Avui a Top 105 fem un viatge en el temps cap al passat de la música. Per això hem vingut a aquesta botiga Music Ages, situada al carrer Torrent de l'Olla de Barcelona. Som-hi! Roberto, ¿qué es Music Ages? Music Ages es un proyecto que nace hace 4 años con la intención de rescatar toda la música de los años 40 y 50. La música que gracias al soporte del vinilo se pudo estandarizar y llegar al gran pueblo. A més, sou un segell discogràfic. Què és el que editeu exactament? Lo que nosotros estamos editando son estos discos en los cuales incluimos la portada original de la época. Y el sonido extraído del vinil original de primera edición y restaurado. La gent pot venir aquí a comprar físicament, però també pot fer-ho per internet. Efectivamente, la creación de una página web, vintagemusic.es, en la cual estamos poniendo a disposición de todos, pues ahora mismo ya hay más de 6.000 canciones colgadas. A Music Ages no només ens trobem amb música, ens trobem amb multitud d'objectes que relaten part de la història, com per exemple aquestes fotografies d'estil romàntic. Aquí tenim la més antiga, que és el 1875, i si veiem per aquí dalt trobem la més nova, que és la dècada dels anys 30. També tenim una de les més especials a les mans, que és de l'any 1912, l'any en què es va enfonsar el Titanic i que, a més, està signada. Tots els objectes són absolutament originals. I see V is very, very extraordinary. En aquesta màquina del temps, anomenada Music Ages, en aquesta botiga també trobem revistes d'època i originals, com per exemple aquest número de Lectures, considerada abans una revista cultural. També veiem La Dona Catalana, una revista escrita en català i en castellà dels anys 30, i, atenció, el número 3 de la revista Hola, Semanario de Amenidades. Costava 2 pessetes i si l'obrim veiem que data del 16 de setembre del 1944. Was made for me and you.